Solsona Informació. Hola, bona tarda, bona nit. Sigueu benvinguts a l'espai del Solsona Informació. Aquesta setmana, evidentment, no podria ser de cap més altra manera. Ja ho veureu la portada, és gairebé un monogràfic de Carnaval de Solsona. Aquest any hem destinat gairebé el contingut de tota la revista al Carnaval. Tot i això, hi ha dues cosetes. Un escrit interessant de la gent de Sant Llorenç de Morunys, dels Piteus, dels qui ens estan governant a Sant Llorenç de Morunys, que ens comuniquen que es tornen a presentar les eleccions a l'alcaldia. I ho fan per un motiu bastant concret. Llegiu, perquè s'expliquen molt bé. I un parell d'ofertes de treball que tenim aquí a Solsona de part de l'Ajuntament, molt específiques, però bueno, mireu-les, que pel jovent poden interessar. Què més? Carnaval. Tenim tots els actes del Carnaval i aquesta setmana ens hi hem abocat amb el tema del color. O sigui, trobareu fotografies a tot color, trobareu que sortiu quantitat de gent, moltíssims grups, per anar una miqueta prioritzant això. Com que sou molts, doncs la foto grossa i a tot color. I aquesta setmana, si us fixeu a la revista, us oferim un detallet molt interessant, molt fàcil de fer i que us farà molta il·lusió. Agafeu un mòbil, agafeu el Solsona, aquí tinc una pàgina impresa, ja la veureu demà a la revista, i veureu un codi, un dibuixet, a les fotografies que es poden descarregar. Agafem el mòbil, engeguem el lector vidi, demaneu al jovent què és això del lector vidi, ells ho saben fer anar, agafem el mòbil, li diem escanear, si em fa cas, ens atencem a la foto ha vist aquest dibuixet, i aquí, si ara em fa cas, podeu veure com, patapam, ja tenim a tota la gent de la fotografia, tots els que ens sortiu a la fotografia, al vostre mòbil. Suposo que us agradarà, són fotografies molt ben fetes, sortiu moltíssima gent, i llavors aquesta fotografia, feu-ne el que vulgueu, són les vostres. Espero que us agradi, és per vosaltres, aneu a buscar el Solsona i ens veiem la setmana que ve. Adéu. Solsona Informació, cada divendres a la teva llibreria.